Molt bona nit, benvinguts al programa del Club Natació Banyoles. Encetem mes de juliol, que serà el darrer d'aquesta temporada. De fet, la setmana vinent clourem aquesta temporada 2020-2021. Aquesta setmana, però, ens hem volgut centrar en algunes de les activitats que s'estan fent al club, aprofitant precisament l'arribada de l'estiu i del bon temps. D'una banda, hem visitat les activitats que cada estiu es fan a la zona de bany i que aquest juliol tornen de nou amb en Pol Botinyà al capdavant. D'una banda, amb les sessions de contes i de l'altra, amb la partida de l'estany, que és una de les novetats d'aquesta temporada. També, més tard, visitarem el casal del Club Natació Banyoles, el casal d'estiu, que ha començat aquesta mateixa setmana. Abans que res, però, hem de pentinar quines han estat les informacions que han conformat l'actualitat d'aquests últims 7 dies. El Club Natació Banyoles ha decidit regalar dues entrades per accedir a les seves instal·lacions a cada soci titular d'abonament. Estaran disponibles durant el transcurs de la setmana vinent, tot i que caldrà consultar-ho prèviament a secretaria, i se'n podrà fer ús tot el que resta d'any 2021. S'han de passar a buscar a secretaria personalment mostrant el DNI, indicant el nom del soci titular. A partir del 31 de desembre caducaran i ja no es podran demanar. Aquesta mesura s'ha adoptat per agrair la confiança de la massa social del club en moments complicats que s'han viscut i encara està patint bona part de la societat a causa de la pandèmia de la Covid-19. No inclou aquesta mesura a beneficiaris d'abonaments familiars. Són dues entrades només per titular. Grans resultats dels tres banyolins presents al Campionat d'Europa Sprint Juvenil i Sub-23 de piragüisme que va tenir lloc a Poznan, Polònia, del 24 al 27 de juny. Hi van participar Laia Pèlex i Blai Muñoz en categoria Sub-23 i Laura Serra en categoria juvenil. Pèlex va disputar una gran final en KU500 i va aconseguir la medalla de bronze en un dels seus característics potents finals de regata. Blai Muñoz també va guanyar un bronze, en aquest cas en KU400, amb els seus companys Joel García, Ivan Fernández i Lázaro López. Laura Serra es va quedar tocada al podi en KU400 amb Carla Bey, Andrea Rodríguez i Carla Corral i es va haver de conformar amb la quarta posició. En KU200 va arribar segona de la final B, equivalent a ser onzena d'Europa. Fins a 13 nedadors i nedadores de categoria Laví van competir els dies 25, 26 i 27 de juny al Campionat de Catalunya a les piscines Bernat Picornell de Barcelona. Tot i no aconseguir cap medalla, les sensacions i la millora de tots ells van ser molt notables. Aquests són els resultats més destacats. Martí Estela va aconseguir la cinquena posició en 100 metres lliures i també en els 200 metres lliures. Ivet Carmona va ser sisena als 800 metres lliures i en els 400 metres lliures i vuitena en els 200 metres lliures. Eloi Riera, Ivan Martí, Oriol Güell i Martí Estela van aconseguir el quart lloc en 4x200 metres lliures i la cinquena posició en 4x100 metres lliures. A més, Eloi Riera va ser quart en els 1.500 metres lliures. Bons resultats els que va obtenir el Planes al Campionat de Catalunya d'Atletisme Sub-16 que va tenir lloc a Lleida el 27 de juny. Planes va ser cinquè en triple salt amb un intent d'11,86 metres i sisè en 600 metres llisos amb 1 minut 30 segons i 7 centèsimes. Un dia abans, el Campionat de Catalunya Sub-14 celebrat a Escó, Jan Auric va ser onzena en llançament de pes amb 8,58 metres i Judit Massanes va ser dotzena a la mateixa prova amb un llançament similar, 8,57. El Club Natació Banyoles oferirà aquest mes d'agost una programació extra d'activitats dirigides. Es tracta de sessions de ciclisme indoor, és a dir, spinning, condicionament físic dirigit i aiguagym. Qui hagi fet una activitat dirigida durant aquest any, 2020 o 2021, tindrà dues hores gratuïtes a la setmana, combinant les activitats com vulgui i escollint dos horaris fixes. Aquesta acció es fa en agraïment per la confiança mostrada en una temporada difícil per tothom. Per a la resta, els socis pagaran 24 euros i els no socis 30 euros per aquestes dues hores setmanals a través de l'àrea privada. Mitjançant un formulari que es pot trobar a la web, es poden escollir les preferències de cadascú i, posteriorment, els interessats rebran un correu de confirmació. La data límit per enviar respostes serà el 25 de juliol o fins a exhaurir places. Es comprovarà la condició de soci i la realització d'una activitat durant aquesta temporada. Si no és el cas, es procedirà a cobrar el preu corresponent esmentat anteriorment.
amb l'objectiu de dinamitzar algunes tardes a la zona de bany del Club Natació Banyoles. Un estiu més han començat les activitats els dimarts i dijous de juliol amb una doble proposta dirigida al públic familiar. D'una banda, contes teatralitzats i de l'altra, una novetat, la partida de l'estany. Les dues funcions estan dinamitzades pel polifacètic actor Pol Botinyà, que ha preparat tot un seguit de contes i activitats per fomentar la participació i diversió, sobretot dels més petits. De fet, ja fa alguns anys que Botinyà actua al club als estius amb espectacles de contes i de màgia. De fet, va ser arran de la bona acollida dels trucs que va rebre la proposta d'explicar contes i va idear un format introduint el teatre i promovent el joc i la interacció amb el públic. La màgia venia molta gent i jo pensava, segurament es notarà un canvi, tant d'edat com de menys persones, no? Perquè un conte poder no és tan atractiu o no crida tant. Però no sé per què, si és que al fer màgia van veure que era la mateixa persona o així, hi havia gent que repetia els dos dies. I quan van començar a veure que no és seure i explicar un conte, sinó que és juguem una mica, ara faig un personatge per aquí, ara un altre per allà, la gent va semblar que li interessava més i van venir. Del primer dia que feia contes, el segon, es va notar un canvi molt gros de persones. I d'edat, sí que cap al final de... que jo això ho faig 4 setmanes. Doncs a les 2 últimes setmanes ja començava a haver-hi gent més gran de... no sé, clar, contes venen des de ben petits fins a 10 anys, ja començava a haver-hi 12, algun que feia ESO, que simplement estava per aquí i mirava a veure què estava passant. Botinyà basa el seu espectacle en contes tradicionals que els petits acostumen a conèixer, ja que així és més fàcil que els puguin seguir i crear interaccions. Primer vaig començar per els més tradicionals, perquè és una cosa que tothom es coneix i que si arribes a la meitat el pots seguir. Si t'expliquen un conte molt raro, potser et pots perdre, en canvi, el tradicional pot seguir. I vaig començar pels tradicionals. I sí que és veritat que jo quan ho feia, veia que n'hi havia que agafaven molt, que els nens se'ls sabien, volien participar, i d'altres que no se'ls coneixien tant o... I el que vaig fer va ser mirar, mentre els feia, em quedava amb quins tenien més potencial i quins menys, i aquest any he repetit els que van funcionar més. I com que hi ha moltíssims contes, el que no va funcionar fora, i aquest any en provo un altre, i el canvio. I podia funcionar més, podia funcionar menys, però anar provant fins que tingui la llista definitiva de contes a explicar. Les sessions de contes van arrencar el dimarts 29 de juny i es repetiran durant 4 setmanes, fins al dia 20, amb 2 contes cada dia. Quan arribo, bueno, sempre em presento, els pregunto una mica què tal ha anat, d'on venen i si s'han banyat i així, per apropar-me ja una mica, i així es comença a apropar la gent. I després, quan començo els contes, sempre en faig 2, i acostumen a ser, en la teoria, primer un de més curt i després un de més llarg, que... acaba sent el mateix, però si faig 40 minuts són 10 minuts i els altres un de 30. Perquè hi ha contes més llargs que d'altres, llavors els he organitzat una mica així. I el que passa és que després quan ho faig, a vegades m'enrotllo més amb un, m'enrotllo més amb l'altre, i de moment no he vist que la gent tingui pressa, llavors. Si m'allargo, no els tallo en sec, sinó que m'espavilo una mica, però els acabo i amb calma, perquè la gent està aquí i veig que té ganes de seguir. I després hi ha una cosa, que això sí que he afegit jo, que és com un leitmotiv, que és un personatge que es diu Pablito, que és un mexicà, i que sempre surt en algun moment a tots els contes. I clar, el primer dia que ho vaig fer, la gent deia que fa un mexicà els 3 porquets. Després, també és un premi per la gent que té continuïtat, el va veient i cada vegada, doncs, s'empatitzes més amb ell. No sé, és una cosa que vaig voler afegir. I després, l'últim dia, aquí és un spoiler, però faig 2 contes, i això ja ho vaig fer l'any passat i els vaig preguntar, voleu saber la història d'en Pablito? I em vaig inventar una història de com és que va tots els contes. Pol Botinyà acostuma a introduir variacions i novetats cada cop que explica els contes, de manera que els més petits poden anar cada any a totes les sessions, perquè sempre hi haurà ingredients nous i improvisacions. Ja dic, hi ha alguns contes que estan canviats, però n'hi ha d'altres que són els mateixos. Però jo no puc prometre que faci el mateix. No és que tingui un canvi intencionat, però sí que al ser contes que em conec de tota la vida, tinc l'estructura molt clara i a casa m'apunto alguns acudits. Però a vegades passejant per aquí t'inspires i ho tires i, per tant, sempre intento canvis. En la primera sessió es van explicar els contes clàssics Els 3 porquets i Hansel i Gretel. Hi havia una vegada el llop Bombolla, que vivia aquí darrere, al bosc de Can Morgat. I el llop Bombolla un dia va dir, avui em faré un pícnic. Va agafar el cistellet i se'n va anar de pícnic. Va agafar les estovalles, les va posar, es va seure, i del cistellet va començar a treure una forquilla,
una cullera, un ganivet. Sabeu quin conte és aquest? Un llop que se'n va fer un pícnic? Ara ho descobrireu, ja veureu. Ja tenia tot a punt. La manta, la forquilla, el ganivet, la cullera. Només faltava el menjar. El llop fa així. La mama li havia preparat una amanida. Una amanida a un llop? A qui se li acut? Ex, no la vull pas, no la vull pas, deia el llop. Jo no vull una amanida. Estava una mica morrut. Quan de cop sent un soroll. Sabeu qui eren? Eren tres porquets. I el llop, assegut, es va amagar a darrere un arbust a observar els porquets. I va dir, ara sí que tinc un bon dinar. Em faltaran tres porquets, perquè ja veieu que hi ha molts personatges i que jo no els puc fer tots. Qui vol sortir a voluntari? Doncs tenim el porquet gran aquí, el porquet mitjà aquí i el porquet petit aquí. Ja podeu mirar endavant. Saludeu al públic. I tenim aquí els tres porquets. Un fort aplaudiment pels tres porquets. On estàvem? Hi havia el llop mirant els arbustos als tres porquets i diu, ui, ara sí que tindrà un bon dinar. Va agafar l'amanida i se la va guardar al cistell i va dir, això ja no vull. Ho ha endreçat les forquilles, els ganivets, la tovallola, tot ben guardat. I va dir, em menjaré aquests tres porquets. Els tres porquets, però no estan pas aquí perquè sí. Estaven per una cosa, i és que venien a viure al bosc. I van dir, avui construirem una casa. I el petit, sabeu de què la va construir? Era molt mandrós, molt mandrós. No li agradava treballar. Que no t'agrada treballar? Gens ni mica. I va fer una casa de què, tu saps? De palla. El petit, tan mandrós, va fer una casa de palla, perquè clar, no costa res agafar la palla, cau i no pesa gens. Així que va agafar i va començar a muntar la palla. Molt bé, molt bé. És actor innat. Ja la va tenir muntada molt ràpid, perquè era molt fàcil de fer. Llavors tenim el porquet mitjà, que què la va fer? De fusta. Era una mica més treballador, tampoc massa, no us penseu. Però ja li agradava treballar una mica, així que se'n va anar al bosc, va talar uns quants troncs i va començar a amuntegar-los per fer la casa. Ja teníem una casa de palla i una casa de fusta. Ja hi podeu anar a viure, si voleu. I aquí tenim el porquet gros. Aquest sí que... Ai, el porquet gros, bueno, sí, era gros, però també era gran. El porquet gran, que aquest li encantava treballar. Li encantava. I així que de què va fer la casa? De maons. Va fer una casa, casa. Va agafar els maons, el ciment, com qui fa nocilla i un entrepà, i va anar posant els maons, pim, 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 fins tenir una casa ben feta. Què passa? Que el llop tenia molta gana, el llop, i es volia menjar els porquets. Així que què va fer? Se'n va anar a poc a buscar el porquet petit. I què va dir? Ho sabeu què va dir? Quina era la tècnica per destrossar la casa del llop? Bufar. Va dir, bufaré, bufaré, i la casa tombaré. Ho he dit bé? Sí? Doncs m'ajudeu, és que jo sóc el llop i no bufo gaire. Per tant, bufaré, bufaré i la casa tombaré. I tirarem la casa del porquet petit. I què passa? Tu vols que et mengi el llop? No! Així que aniràs corrent, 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 fins a la casa del porquet mitjà. Sí? D'acord, m'ajudeu, eh? I fa... Bufaré, bufaré, i la casa tombaré. Oh! I vinga, va volar la casa amunt i el llop corria, corria per atrapar el porquet petit, però quan hi va estar a punt d'arribar... Oh! Ha entrat a l'altra casa. Jo que ja quasi no puc ni respirar del que m'he cansat i del que he bufat. Uf, sabeu què ha de fer, no? Corre cap a la casa de maons del porc gran. Preparats? Fa... Bufaré, bufaré i la casa tombaré i va... I la casa va sortir volant, perquè era molt fort, i els troncs tots per munt. I el llop ben corrent. Oh, ja m'han entrat a la casa. El llop necessitava descansar, eh? Entre que havia bufat 3 km hora, havia bufat, i que havia corregut 7 km hora, va dir, jo necessito descansar, i va anar a donar un vol.
va arribar un senyor que era en Pablito. I en Pablito era molt amic dels tres porquets. I va anar i va fer ding-dong, ding-dong. Entra. Oh, gràcies. Que puc venir a sopar avui? Van dir, sí, sí. I van anar a sopar. Van parar la taula. Pareu la taula a casa. Jo només escobar. No ho sé, és un compromís amb els pares aquí davant. Tovallons, coberts i gots, i tu què vols posar? Els coberts també, d'acord. Em sembla estupendo. I molt important, volien sopar una sopa. Així que què van fer? Tenien una olla al mig de la xemeneia amb una llar de foc i la van encendre. I van començar a remenar la sopa. A veure, remeneu. Van començar a remenar la sopa. Mentre es cuinaven, anava passant el temps. I el llop... El llop ja s'havia refet. Oh, ara puc bufar amb el forn, no patiu, tot controlat. I va anar a la casa de Mons, on s'estava fent el sopar amb en Pablito i els tres porquets. I va dir el llop, bufaré... Què passa? Ara aneu de córrer, ho sabeu, no? Sí. Ja ho sabeu la història, i fa... Bufaré, bufaré, i la casa tombaré. I no va passar res. I va tornar. Bufaré, bufaré, i la casa tombaré. La casa ni es movia, ni una mica es movia. Però ell no va deixar d'intentar i va tornar. Bufaré, bufaré, i la casa tombaré. Ui, se li va escapar aquí una mica. I què va passar? Res. Es va estirar pensant, què puc fer? Què puc fer jo per entrar a aquesta casa? I just va dir això, just va dir-ho i va fer. Oh! Hi ha una xemeneia! Hi ha una xemeneia per on surt fum. Aquí ja està el foc preparat. Clar, al llop li costava una mica això i no entenia que si hi havia fum és que algú calent hi havia. Però el llop va dir, una xemeneia amb fum, jo puc entrar per aquí. Així que el llop què va fer? Va començar a enfilar-se. Pom, porro, pom, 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 porro, pom, pom, pom. I quan estava dalt, va mirar baix i va dir, però si tenen una piscina i tot, m'hi tiraré de bomba. I què va passar? Es va tirar de bomba i va fer, bomba va, porquets! Quan va caure? Ai, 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 es va escaldar el culete, va obrir la porta corrent, va marxar i no va tornar. Mai més. A banda de les sessions de contes que ja es portaven a terme l'any passat, en aquesta edició, Botinyà ha ideat un nou muntatge, La partida de l'estany, que portarà a terme durant 4 dijous fins al dia 22 de juliol. Es tracta d'un format de concurs molt participatiu en què el públic es dividirà en diversos equips que hauran de resoldre enigmes, dibuixar o fer mímica per aconseguir guanyar. Després de l'any que hem passat, aquests últims esdeveniments i els jocs que faré aquest any, és quan podies notar més el que busco i quan poder tinc més fàcil arribar a lo que busco, que és, primer de tot, sortir de casa, barrejar-te amb gent desconeguda, per dir-ho així, perquè quan estàs fent els tres porquets no agafa els tres germans, ja vigila una mica i conèixer nova gent i passar-s'ho bé. Jo crec que el més important és divertir-te i a l'estiu hi ha molt de temps lliure i al final arriba un moment en què t'estàs apalancat a casa i doncs vens al club, veus uns contes diferents, vens a jugar al concurs i segur que et divertiràs. I crec que això és el més important, venir aquí i recordar que som estiu. La propera sessió de contes serà el dimarts 6 de juliol amb el vestit nou de l'emperador i la ventafocs a partir de 6:15 de la tarda a la gespa del Club Natació Banyoles.
Com veuen, doncs, encara tenen dies per poder assistir a aquestes sessions que es fan a la zona de bany del Club Natació Banyoles, ara que ve el bon temps i que fa de bon passar una tarda ben a prop de l'estany. A continuació, canviem de tema. Aquest mateix divendres hem pogut visitar el casal d'estiu del Club Natació Banyoles, que arrencava aquesta mateixa setmana, concretament dilluns. Per tant, ha estat moment de fer balanç d'aquesta primera setmana de casal i hem pogut parlar amb en Pau Feliu, que és el seu coordinador i responsable. Això és el que ens ha explicat. Bé, com podem veure aquí al meu darrere, estem ja en plena època estiuenca i això vol dir, doncs, que el club ha arrencat ja el casal d'estiu. Aquesta ha estat, de fet, la primera setmana de casal i, per tant, avui hem volgut venir fins aquí per veure com s'està desenvolupant aquesta activitat ja clàssica del Club Natació Banyoles. Ens acompanya, com sempre, en Pau Feliu, que és el coordinador i el responsable del casal d'estiu del Club Natació Banyoles. Pau, com sempre, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres, bones, David. Bé, primera setmana, som ja a divendres, per tant podríem dir que ja pràcticament hem complert aquesta primera setmana. Quin balanç en feu? Perquè suposo que sempre, abans de començar, hi ha nervis, no saps com anirà. Ara que ja teniu la primera setmana de coll avall, com ha anat? Sí, com bé dius, sempre és el mateix, costa... Però, bueno, no costa perquè ja portem una dinàmica, però bueno, al principi doncs, és els nervis de començar, d'un any més fer el casal amb Covid, però la veritat és que valorem molt positivament aquesta setmana, tant jo personalment com els monitors. Ha anat tot rodat, els nens s'ho estan passant molt bé, que és important, i preparant-nos per les següents setmanes, que seran molt més dures en quant a número de participants. I suposo que també que això hi ajuda amb el temps que de moment està acompanyant. Sí, tenim sort de moment, fa calor però es pot aguantar i la climatologia ens és favorable de moment, vull dir que molt bé. Deies... evidentment no podem oblidar que hi ha Covid, que hi ha algunes mesures que s'han de prendre. Com s'adapta la mainada? La mainada bé. L'any passat sí que va ser més crític, podríem dir, perquè veníem d'una temporada que tothom estava confinat i va ser com a vàlvula d'escapament, i ara aquest any doncs molt millor perquè les mesures són més flexibles i jo penso que, bueno, que ho estan tornant a disfrutar com disfrutàvem abans del Covid. No vol dir, l'any passat es va disfrutar, però amb una altra escala, diguéssim. Aproximadament quants monitors sou aquest any al casal? Aquesta setmana som uns 10 monitors i les setmanes que més pugem fins a 15 per poder... Depèn del número de nanos. Exacte. Varia molt en funció dels participants, perquè hi ha la ràtio de 10-12 participants per un monitor i juguem amb aquestes ràtios. Molt bé. Recorda'ns quines edats teniu al casal. Sí, comencem des dels 3 anys fins als 16. Això està repartit en 5 grans grups, diguéssim. I després a cada franja d'edat, que n'hi ha 5, doncs es fan diferents subgrups per poder absorbir. Normalment treballem amb 2 monitors i uns 20-22 participants. I anem fent grups dintre aquestes franges d'edat, no barregem mai franges d'edat. Cada setmana és un torn. Com han anat les inscripcions? Teniu tots els torns plens aquest any? La veritat és que han anat molt bé, estem molt contents. Hem pujat algunes setmanes fins a 150 participants, vull dir que molt, molt bé, molt contents. I la veritat és que estan molt plenes. Falten algunes places, però estem parlant que per franges d'edat potser falta una o dues places, vull dir que hem anat emplenant-ho tot i no ho podem ampliar perquè depenem molt també dels espais que disposem en el cas de pluja. I malauradament els espais són els que són i clar, no podem ampliar perquè després si plou no sabríem on posar cada grup. Molt bé, i explica'ns, Pau, una mica les activitats que feu, perquè també imagino que depèn de la franja d'edat són diferents i no sé si tot ho focalitzeu aquí al club o feu sortides a fora també. Bé, la majoria d'activitats les focalitzem aquí. Treballem sempre amb els dos àmbits, amb lleure i esport, intentem que sigui bastant 50-50, podem dir, i això, la majoria d'activitats es fan aquí al club, perquè tenim unes instal·lacions magnífiques per poder fer diverses coses, fem pàdel, fem caiac,
tenim la pista Futbito, etc. Vull dir, fem socorrisme, també fem de tot, això amb els més grans. I després amb els petits adaptem una miqueta més i fem més iniciació esportiva i no tant especialització en un esport concret. I llavors el tema de les sortides que comentes, sí que és veritat que per exemple ens anem a la draga i fem alguna, cada setmana fem una activitat especial, que aquesta setmana ens l'han vingut a fer aquí, però hi ha altres setmanes que marxem nosaltres, ja sigui amb autocar o amb desplaçament en bicicleta o caminant. Molt bé, i ja acabo. Avui precisament tenim molt d'ambient aquí perquè aquest cap de setmana coincideix amb un campionat aquí a l'Estany de Banyoles. Evidentment això no passa cada setmana, però quan això passa és una mica més difícil de compatibilitzar, sobretot el divendres, que és quan hi ha més moviment. Sí, bueno, ja estem acostumats, això és el que té el club, no? Que cada cap de setmana hi ha alguna coseta o una altra, però bueno, de fet no ens ha sigut tant un impediment perquè aquest any estem fent sortides i entrades separades i cada grup té el seu punt de sortida i entrada, i en aquell cas allà on ja s'apilonen tots els de rem només tenim un grup que entra i surt i no és tan perjudicial, i després ells estan més en aquella zona allà i nosaltres podem fer les activitats aquí a la zona d'herba, diguéssim. Molt bé, Pau, doncs perfecte, gràcies per atendre'ns després d'aquesta primera setmana, i ara que ja us heu tret els primers dies de sobre, ara ja nervis fora i ja vindrà tot rodat. Oh, i tant, moltes gràcies a vosaltres per venir. Molt bé, doncs aquesta és una mica la realitat del casal d'estiu del club. Com dèiem, va començar aquest dilluns 28 de juny, per tant, primera setmana superada. Els hem volgut venir a visitar avui per veure com ha anat, perquè, com dèiem, Pau, malgrat que ja hi ha una estructura, sempre abans de començar hi ha aquell punt d'incertesa de veure com anirà. Com veuen, primera setmana superada sense problemes. Bé, fins aquí arriba aquest variat programa del club que enceta el mes de juliol. Nosaltres marxem i, com dèiem, la setmana vinent tancarem temporada i marxarem de vacances fins al setembre. Ho farem en un programa en què repassarem les millors imatges i també resultats del Campionat d'Espanya de rem a la vi infantil i veterà, que es fa des d'aquest divendres i fins diumenge a les instal·lacions del Club Natació Banyoles. Que vagi molt bé, els esperem divendres vinent. Adéu-siau. We'll be right back.